Des de la retallada per part de la Generalitat de Catalunya del servei 24 hores del CAP de l'Hospitalet de l'Infant, l'any 2011 no han cessat les reivindicacions de la reobertura d'aquest servei per part del consistori. Des d'aleshores, l'Ajuntament ha anat sufragant el cost de l'obertura del centre d'assistència primària des de les 9 a les 12 de la nit durant els mesos d'estiu, període en el qual es triplica la població i que enguany no ha estat possible per la manca de personal mèdic. El problema que hi ha, que fins ara sí que podíem cobrir nocturnament el CAP de 9 a 12, aquest servei sempre, bueno, sempre des del 2011, que és quan la Generalitat va decidir clausurar els CAPs nocturns, va assumir l'Ajuntament, però tenim un problema, és que cada cop hi ha menys metges. Llavors, nosaltres l'únic que podem és dir-li a Sagesa, que és qui gestiona a través de la sessió que li fa la Generalitat el CAP, dir-li: jo vull apertura al CAP 24 hores, o de 9 a 12, com és el cas que es podia mantenir. 24 hores, evidentment, no es podia mantenir. Llavors, què ha fet Sagesa? Ha anat buscant, em consta que han buscat moltes opcions, nosaltres també hem buscat per la nostra part per facilitar-li a Sagesa la feina de buscar opcions. Des de la regidoria continuen les reunions trimestrals amb la delegació de la Generalitat de Catalunya a Tarragona, així com les reivindicacions per escrit, entre d'altres accions.